La cursa electoral per la presidència del Barça ja ha arrencat. I podríem dir que ha arrencat aquesta mateixa tarda. Els projectes depenen de les persones que les impulsen. Si aquest projecte té èxit serà perquè no és el projecte del Víctor, i és que hi ha centenars o milers de socis que surten en els crèdits. El recolzo amb ell perquè ell estima i vol el Barça. I ell sempre diu que som barcelonistes, han de treballar pel Barça. I punto. O sigui, la il·lusió de poder pensar, veure'n el Xavi allà dret a la banqueta. Ei, nano, deixem-ho per dilluns, doncs. Si avui no podeu, vale? Llavors quedem dilluns i ja està, a la mateixa hora. Vinga, una abraçada. Si penses que el Barça té 120 anys d'història i que aquí estan 600 persones perquè un soci ha dit que té un projecte, això parla de la vitalitat de l'entitat, no? És que com a institució el Barça té una potència descomunal. Jo estic molt decepcionat amb la porta. Amb pancartes no resoldrem els problemes. I adelantar-te al joc, a lo que vindrà. I haver pogut construir aquest equip, assegurar que les peces encaixen, és un valor incalculable. És molt important avui guanyar, però molt, Una persona que té un projecte il·lusionant. El meu pare em va dir, penso que un dia seràs president del Barça.